Estimats clients, amb aquest vídeo us volem explicar tots els serveis que tindreu disponibles entre setmana. És a dir, per a aquells clients que vingueu a gaudir de l'Ecoresort entre el dilluns i el dijous. I també us explicarem el seu funcionament. Llavors, molts de vosaltres us pregunteu, quins serveis estan oberts entre setmana? De què podem gaudir si venim entre el dilluns i el dijous? Doncs mireu, tindrem la piscina. Podreu gaudir de l'espa, del Follet Cerdà, de la Granja Parc, del gimnàs, del pàdel, dels massatges, de la sala de treball, de les excursions autoguiades i d'altres activitats que ara en parlarem. Comencem explicant-vos com funciona la piscina entre setmana. La piscina, de moment, entre setmana, serà d'accés lliure. I utilitzarem la piscina petita, és a dir, la piscina coberta que està dins de l'espa. Si no hi ha molta afluència, podreu anar-hi quan vulgueu, però en cas d'alguns dies on hi hagi molta afluència, haureu de seguir unes franges horàries que estan delimitades en funció del número de la vostra habitació, apartament o bungalow. Després us explicarem on veure aquestes franges. Anem ara a explicar com funcionarà l'espa entre setmana. L'espa estarà obert totes les tardes, excepte la tarda del dimarts, que és el dia que tanquem per fer la desinfecció a fons de tot l'espa. Els nens entre setmana, malauradament, no podran anar al recinte de l'espa, però tenen tota la piscina perquè la puguin gaudir. Heu de fer sempre reserva. I ara després us explicarem com fer-la i com accedir per fer-la. Passem ara a explicar com funcionarà el Follet Cerdà entre setmana. El Follet Cerdà estarà obert totes les tardes. No hi haurà monitors, és a dir, és obligatori que els pares estigueu amb els vostres nens. Cada família tindreu 30 minuts d'ús exclusiu del Follet. I al cap de 30 minuts haurem de deixar pas a l'entrada d'una altra família. Heu de fer sempre la reserva i després us expliquem també com accedir i com fer la reserva. Anem a explicar ara com funcionarà el gimnàs i el pàdel. Tant pel gimnàs com pel pàdel heu de fer sempre reserva. Pel pàdel podeu jugar-hi una hora. Heu de tenir en compte que la pista no és coberta, per tant, aquells dies que hi hagi pluja o que es faci mal temps, haurem de veure quin és l'estat de la pista. El gimnàs, heu de reservar sempre una hora també. L'aforament màxim és de 4 participants i us explicarem després com fer la reserva i on us heu de dirigir per fer aquesta reserva. Passem ara a explicar com funcionaran els massatges. Els massatges, entre setmana, sempre són sota reserva. És a dir, entre setmana no tenim aquí les massatgistes, però només que ens truqueu o ens envieu un e-mail i ens digueu que voleu fer una reserva de massatges, us contractarem amb una d'aquestes massatgistes perquè pugueu gaudir d'un esplèndid massatge. La sala del teletreball. La sala del teletreball està oberta tots els dies de dilluns a diumenge, en aquest horari, de 8 del matí fins a les 10 del vespre. Heu de fer sempre la vostra reserva i ara immediatament us explicarem com podeu fer aquesta reserva. Les activitats que podeu fer entre setmana. Entre setmana tenim molt poques activitats guiades amb els monitors, però tenim més de 15 rutes que podeu fer vosaltres pel vostre compte i demanant a qualsevol de les recepcions, us donarem uns llibrets de ruta amb totes les instruccions perquè pugueu gaudir vosaltres en família, al vostre aire, d'aquestes rutes guiades. I per acabar, us expliquem d'altres activitats que podeu contractar entre setmana. Són unes activitats que no estan organitzades per nosaltres directament, però sí que, pel sols fet d'estar allotjats a l'Ecoresort, trobarem uns descomptes amb rutes a cavall, amb el parc de tirolines, si voleu fer pels més atrevits descens de barranc, si voleu pujar amb el telecabina. Us explicarem ara com accedir a tots aquests serveis i com heu de fer les reserves. Mireu,
heu d'accedir sempre en aquesta adreça, cerdanyaecoresort.com. Hi podeu accedir des del vostre ordenador, des de la tablet, des del vostre mòbil, i sempre hem d'accedir en aquesta pestanya, durant l'estada. Aquí trobarem tota la informació. Apretem a durant l'estada i tenim aquest menú on tindrem tota la informació. El calendari d'activitats, però hem de veure que, per exemple, entre setmana tenim poques activitats organitzades directament amb els guies. El dimarts, dia 15 de setembre, visita als horts, el dimecres tenim excursió a la natura, però tenim poques activitats. La resta d'informació la trobarem a horari i instal·lacions. Si apretem a la pestanya d'horaris i instal·lacions i, per exemple, anem el dimarts dia 15 de setembre, aquí podreu trobar els horaris del gimnàs, del pàdel, de la piscina, aquí veieu l'horari també del teletreball, de la granja parc, i amb aquest scroll podem veure tots els horaris, el fullet Cerdà. I com fem les reserves? Tots els serveis funcionen de la mateixa manera. Hem d'anar al servei en qüestió, ens hem de posar damunt de la i d'informació i veieu que se'ns desplega reserves aquí, reservations here. Apretem aquí, per exemple, del gimnàs, anem dins al gimnàs, tenim unes explicacions de com funciona el gimnàs, de les coses que hem de tenir en compte, del material que hem de portar, i se'ns desplega el calendari, quin dia volem anar al gimnàs. Doncs mira, volem anar-hi el dia 16 de setembre. I a quina hora volem anar-hi? Doncs volem anar-hi a les 11, volem anar-hi a les 12, volem anar-hi a la 1, i simplement hem d'apretar aquí, hem de posar, som dues persones, i al clicar a següent, doncs ens n'anirem a acabar de fer la reserva. Val? I així, amb totes les activitats i amb tots els serveis. Horari d'instal·lacions, tornem. I el mateix amb la sala de teletreball, amb el pàdel, amb la informació, la piscina. Veieu que la piscina, en principi, no s'ha de fer reserva, però sí que veieu aquí veure les franges horàries. Quan cliquem aquí a veure les franges horàries, veiem en quines hores del dia hi podem accedir. Però, repeteixo, entre setmanes, si no hi ha molta afluència, no caldrà que en fem cas de les franges horàries. I, per acabar, aquí tenim un accés directe. Si voleu anar a tots els serveis directament, podem veure aquí tots els serveis directament, les excursions, podeu veure totes les activitats i tots els serveis, i podeu anar-hi directament a fer les reserves. I per acabar, tenim aquí aquesta última pestanya que posa descomptes amb altres activitats, i aquí sí el mateix. Si voleu contractar una ruta a cavall, si voleu anar al Parc dels Arbres, si voleu fer l'activitat de piragüisme, l'activitat de rafting, doncs simplement heu d'entrar dins, es desplegarà també un horari i heu de tramitar les vostres reserves. Llavors, cerdanyaecoresort.com i la pestanya màgica durant l'estada. Aquí ho podeu trobar absolutament tot. La idea és que vosaltres des de casa, abans de venir, podeu planificar-vos tots els horaris, tots els serveis que voleu utilitzar, i amb aquest petit vídeo esperem que us hagi quedat tot molt clar, i sobretot en cas de dubtes podeu enviar-nos un correu electrònic a cerdanyaecoresort.com, info@cerdanyaecoresort.com, i esperem veure-us molt aviat. Gràcies i ens veiem!